Callem ja, sisplau. Només tinc una part del tabac. Els lípids. Vols seure? Els lípids formen la membrana plasmàtica. També serveixen per acumular energia, per quan estem baixos d'energia, que no tenim, que ens trobem malament, ens desprenen l'energia i ens fan sentir una mica millor. Jo posaria nieto només. Els organismes en alguns organismes pluricel·lulars, només els lípids serveixen en alguns organismes pluricel·lulars, perquè amb una sola cèl·lula l'energia acumulada no és suficient. Els glúcids són combustible bàsic per a totes les cèl·lules perquè es mantinguin vives, i els glucòsids són